dia, Carme. Bon dia, Rafa. Jordi, com va tot? Bon dia. Manoll, Els sondejos. van bé? Molt bé. Com va tot? Que hi ha Anna, Jordi... Democràcia Catalana és un partit polític que es compromet a treballar perquè Catalunya esdevingui un estat dins de la Unió Europea. La voluntat de Democràcia Catalana és fer polítiques d'estat i cal fer-les al Parlament de Catalunya. Dotarem el Parlament de contingut polític. Entenem que l'esperit de la manifestació del 10 de juliol, unitat i independència, ha de ser present al nostre Parlament. Com bé sabeu, els estats només es construeixen amb voluntats majoritàries. I és per això que Democràcia Catalana té la ferma voluntat de formar coalició amb tots els partits polítics i moviments socials que pensin que Catalunya ha de ser un estat. Explicarem a tots els nostres ciutadans els avantatges de tenir un estat. Millors pensions, millors salaris, menys impostos, més beneficis per les empreses, millors infraestructures i un ensenyament de millor qualitat. Ens estem jugant la nostra prosperitat i el que és més important, la prosperitat i el futur dels nostres fills. A Democràcia Catalana tenim el convenciment que si hi som tots, ho farem possible. Moltes gràcies.